l'alerta rival. Endavant. Comencem amb la primera franja, la de color verd, alerta baixa. En aquest primer sector tenim dos jugadors. El primer és Saúl Blanco. Ale Asturià, d'1,96 m i 30 anys, prové del Fuenlabrada, també ha estat a l'Unicaja, al Gijón o al segle XXI del País Basc i de Galícia, quarta temporada. Versàtil exterior, de gran condició tècnica, massa maltractat per les lesions. Continuem i de fet acabem amb l'alerta baixa. És Salva Arco, el protagonista, Marta. Escorta de Navàs, de 1,96 m i 31 anys, prové del Ràdio Farm Ulm, també ha estat, entre d'altres, a l'Ourense, al Manresa, al Lleida, al Guipúscoa, al Vic o a l'Hospitalet, primera temporada. Escorta fiable de veterania i solvència perimetral. Avancem ja cap a la segona franja, de color groc, alerta moderada. I aquí doblem els components perquè en tenim 4 d'aquesta plantilla. El primer, un vell conegut, Rodrigo San Miguel. Base aragonès, d'1,86 m i 31 anys, prové del Múrcia, ha jugat, entre d'altres, al València, al Manresa, al Valladolid i al CAI de Saragossa, segona temporada. Director de joc clàssic de gran limitació d'errors. Seguim, ara és el torn de Will Hanley. A l'epivot als Estats Units amb passaport irlandès, 2,0 m i 26 anys, prové del Guipúscoa. També ha estat al València, a l'Oviedo, a l'NCAA 3 i a l'Institut de New Canaan, al lloc on es forma, primera temporada. Versàtil a l'epivot, de gran esforç i treball a la pintura. Torn del penúltim d'aquest sector, Joseph Jones. Pivot dels Estats Units, 2,04 m i 30 anys, prové de l'Hapoel Jerusalem. També ha estat al CAI en equips de segon ordre d'Israel i de la República Dominicana, a Le Havre, al Bursa, a l'NCAA i a l'Institut de Normandy, primera temporada. Interior físic de gran corpulència i capacitat de rebot. I al darrer d'aquesta franja, Ian O'Leary. A l'epivot dels Estats Units, 2,01 m i 29 anys, prové del Gran Canària, també ha estat al Valladolid, al València, al Palència, a l'Oviedo, al Vigo, a l'NCAA i a l'Institut de Woodland, també al lloc on es forma, primera temporada. Versatilitat total en un aler tot terreny de gran condició física. El tercer nivell de dificultat, la franja color vermell, alerta alta. I aquí també trobem a 4 jugadors. Comencem per un històric, Blagota Sekulic. Pivot de Montenegro, 2,10 m i 34 anys, prové del Fenerbahce, també ha estat, entre d'altres, al Múrcia, al Cremona, a l'Alba de Berlín, a l'Aris, al Madrid, al PAOK, al Maureusi, a l'AEK, al Partizan i al Bucnox, el seu club de formació, quarta temporada acumulada. Interior de gran mobilitat i talent, captiu de la seva irregularitat. I ho torna ara d'un altre crack, Tim Abromaitis. Ale dels Estats Units, 2,03 m i 26 anys, prové del Braunschweig alemany. També ha estat a l'Estrasburg, a l'Esvel, a l'NCAA i a l'Institut de Farmington, lloc on es forma, primera temporada. 4 d'enormes recursos tècnics en un moment especialment dolç. El penúltim d'aquesta franja, Nicolás Ricotti. Escorta argentí amb passaport italià, 1,83 m i 29 anys, prové del Real Madrid B, també ha estat al San Isidro de l'Eva, en equips de la segona fila d'Itàlia i al seu país, i al Nàutico Radatzilha, el seu club de formació, sisena temporada. Caràcter i garra argentina en un escort atlètic d'enorme talent. I l'últim en perill, el Javier Beirán. Ale Castellà, 2 metres i 28 anys, prové del Gran Canària, també ha estat a l'Estudiantes, es forma al Real Madrid, segona temporada. Un dels millors alers de la competició, rebot, solvència, esforç i un tir privilegiat. Moment ara per encetar la darrera franja, el color vermell, intens, intensitat màxima. En efecte, i el protagonista d'aquest nivell és Davin White. Base dels Estats Units, a 1,85 m i 34 anys, prové del Manresa, ha estat en una pila d'equips poc coneguts, però destaquem l'Acadèmic de Sofia, el Phoenix Hagen o el Versac. Es forma a l'Institut Nord d'Arizona, primera temporada. Base explosiu de gran facilitat anotadora i letal en moments calents. Els seus triples signifiquen victòries. I completem la informació amb altres dades d'interès. Comencem per l'entrenador. Just Vidarreta, 49 anys, és la primera temporada al Iberostar Tenerife. Tècnic durant molts anys al Bilbao Bàsquet, qui va ascendir a la CB, també ha estat l'entrenador de l'UB La Palma, de l'Alacant i de l'Estudiantes. Jugadors vinculats. Walter Lindstrom, Mamadou Niang i Atan Omeragic. Jugadors que han rescindit el seu contracte. Xavi Rey i Kerry Carter. Edat i alçada mitjanes. 28 anys i 1,97 m. I qui són els ajudants? Nacho Joanes i Marco Antonio Justo. Aquesta és la fitxa oficial i completa de l'Iberostar Tenerife.